Arnau, ajuda'm. Demà aniràs a veure la mare a la presó? Adéu. Adéu. Sergi, el correu de tu hermana. No et deixis els espinacs. Hola. Vas a Bandarra. Què dius? Vens a buscar les teves coses? Et penses quedar? No sé. Potser un temps.
Any, em deixes el carro demà? Sí. Demà el necessitem. Tinc hora amb l'administrador. A sobre, el malparit ens acusa el lloguer. Per què no marxes? Per què dius? Si és el que volen. ¿Consuelo Amado? ¿Per qué ve? Per la Filo Arts. Sembla que no podrá ser.
vols? Sergi, una partideta. Ja vinc. Tenen a la mare aïllada per 2 mesos. Han dit a la Sole que ha trencat la cara a 2 vigilants. Sempre diuen el mateix. Just abans del judici. Quina merda. La mare no ha fet res. Per tu no. El sistema és culpable. Li van ficar la maleta. Sí, això digue-li al jutge. No m'ho crec. Solo s'ha esmorzat. Ei, hola. Com estàs? Com anem? L'has inscrit al Campionat de Catalunya, oi? Aquesta vegada no podem fallar. És de Vallbona. Comencem o què? Sí, però em penso que no ha arribat el senyor García. Sí, sóc aquí. Vinga. Preparats? Fora! Sergi, vas veure el pare a Granada? Sí. I creus que ens pot ajudar amb la Filo? Mira, el pare fa molt temps que no s'interessa per res. No li diguis a la Sole que he vist el pare.
judicial del cas que tanta expectació ha aixecat a la ciutat. Veuen en aquestes imatges la sortida escortat pels agents, l'advocat ara ja lliure de qualsevol sospita al seu costat, l'advocat sembla també satisfet per com ha acabat tot. I ara expliquen davant dels mitjans com veuen com ha anat. Però demà tindrem informació. Com en el cas Sabater sobre blanqueig de diners, el senyor Roca ha aconseguit provar un defecte de forma en la investigació que incriminava Eliseu Capmany. Jo em puc trobar un llistat d'advocats. No ho sé. Pregunta-ho a la Bíblia. Quantes hores he fet aquest mes? M'apuntes a fer hores extres els dissabtes? No, els dissabtes és impossible. No necessitem gent a manteniment. Thank you.
El tio es tira la vida viatjant. Passa de tot i no em dona ni un duro. Jo us puc ajudar una mica més. He tingut sort aquesta setmana amb les curses. Curses de gossos. Mira, 3.000 euros li devem a l'administrador. Com ho haig de fer? Hola, oncle Ramon. Ei, noi, com va això? No t'agradaria viure en un piset a la Meridiana, amb totes les comoditats? No ens agrada el teu barri. Prefereixes això? M'agradaria que quan tornés la mare es trobés la casa tal com estava. Conec ma germana. I em sembla que això no és el més important per a ella. En fi, tot el camp. Escolta, et deixo el telèfon del propietari i si no vols trucar, pitjor per tu. Tampoc muntarem un drama. Oncle. Si ens n'hem d'anar d'aquí, per mi no hi ha cap problema. A la Meridiana? Si només hi ha vells i aturats que es passen el dia veient com corren els gossos. Pedro. Està fet la Sole. No li diguis que anem agafat, eh? Saps d'algú que em pugui donar una feineta? T'has ficat en problemes? Em podries recomanar el paio a l'aeroport? Ets massa jove per ser falconer. Però podries ajudar-me. Estic preocupat de guanyar el campionat i ja en parlarem més endavant. Quan et toca treballar? La setmana que ve tinc tot de nit. Dos dies només. I després on aniràs? No sé, encara.
donem començament a la cursa. A primera posició, a dir, 28 quilos. Segona posició, 10, 28 quilos. Tercera posició, Estrella, 25 quilos. Quarta posició, Diana, 24,5 quilos. Cinquena posició, Llobregat, 26,7 quilos. Sisena posició, Endovico, 28,2 quilos. Què dius, noi? Què? Per qui no s'ha apostat? Només passava. He vingut a mirar. Escolta, si vols apostar, digue-m'ho. D'aquí un parell de curses hi ha dos gossos que són segurs. Què fas? Guanyar pasta. Vols fer el favor d'estendre bé la roba? Falten taps. No et descuidis de donar-me la teva part. Aquest mes n'he guanyat 800. T'ho dono tot, si vols. No cal, home. Dóna'm 400, com sempre, i et quedes la resta. No em barregis els colors. Si ho has de fer, si de malament, ja ho faig jo sola. Mm? Ja sé que el que t'agraden són els ocells. Però només portes 8 mesos a l'edat i has arribat tard 2 vegades. Ai, en taps, hòstia puta, quina merda.
concursants, vagin preparant les gàbies de la secció dels verdums. Sisplau, la gent que està al bar i que hagi de concursar, que vagi acostant les gàbies cap a les taules, sisplau. Arnau. Hola, Arnau. Hola. Com anem? Bé. Estàs nerviós? Una carnera. Carne, per favor. Un euro. És l'Arnau, oi? M'han parlat molt bé de la teva cadernera. Moro de ganes de sentir-la. Els concursants ja saben que per poder participar en el concurs, per cada ploma hauran de comprar el tiquet corresponent. Ja saben que val un euro, eh? Atenció, senyors, la secció de caderneres. Vagin preparant la segona remesa de caderneres. Senyors concursants, recordin que en aquest 35è gran concurs de fingidis cantaires de Catalunya tenim les quatre plomes, les caderneres, els verdums, els pinsans i els passarells. I recordin també que cada estesa puntua de la següent manera. El negre 10 punts, el vermell 5 punts i la blanca 1 punt. Cartons fora!
els guanyadors del 35è Gran Concurs de Frigílits Cantaires de Catalunya són, en Passarells, en Miquel Pou, de la Societat Ocellaire de Vic. En Caderneres, Arnau Arcs, de la Societat Ocellaire de Vallbona. I en Verdums, en Miquel Pérez, de la Societat Ocellaire de Santa Coloma. I en Pinsans, en Gabriel Torralba, de la Societat Ocellaire de Girona. La gent que hi ha al final del camp, sisplau, que es vagi acostant cap aquí. El petit indi, el campió. Salut. Hola. Com ha anat això? Molt bé. Doncs, hem guanyat. Ei, jo també. Ranya. Sí. Noi. Tens por que te'l fotem, el tresor? Que és burro.
Estàs distret amb aquest. Depèn. Ja està. Ja està, què? Per què no pots disfrutar ni un sol moment? Per què mai fas cas de res? Bé, vaja, vaja. Ja n'hi ha prou, tu. Escolta, Arnau, tu saps per què aquestes aus de Nova Guinea els hi diuen les aus del paradís? Doncs perquè quan els van enviar cap a Europa, que anaven dissecats, es van perdre les potes i a l'arribar aquí, els jesuïtes, que són uns fenòmenos, van pensar que no en tenien de potes i que estaven sempre volant i que no estaven mai a terra ferma, sempre estaven a prop del paradís. Què? I nosaltres amb potes i sense ales on estem? Aquí. Al paradís. Hola, voldria parlar amb el senyor Rafa Font. Sí, sóc l'Arnau Arcs. Em va donar el número al campionat. Exacte. No, de moment no, però voldria saber quan me'n donaria. 10.000 euros. No, ja l'he dit, no és una qüestió d'eines, no me'l vull vendre. Sí, conservo el seu número per si de cas. Adeu. La cel·la es deia més que a l'altra banda. Però és aquí. No, són a l'altra banda. Doncs queda't, pitjor per tu.
5. 3 de la 3. Novetat. 26. 4 de la 1. Tomata. 27. 4 d'hora que et dediu una canya. Un euro al quart de minut. Al teu moment es tancarà la venda de piquets. I la canya que t'he pediu? Gràcies. No ves com me mira el cabron este? 4, 2, 3. 2 euros cada una. Pues yo ya... No, que no. Que no puede ser, tío. El 4 és la Tiana. Aquesta no falla mai. Digues 4, 2, 3. 4, 2, 3. Quan? 3, 4, 3, 2, 1, 5. 10 euros. Arranques amb 10 euros? Mira, aquella és la Tiana, el 4. Resultat de la carrera. 4, 2, 3. Guanyador.
Jo he guanyat més de 10 euros. I tu, segur que més de 40. Un tiquet, el 4. 3 euros, el 2, 4, el 6. Un euro, el 3, el 5 i el 2. Un euro, 2, 4, 6. Ni la porta per carne de la lafa. En breu moment tancarem la venda de butlletes. Hola. Si ja l'has cobrat, no et serveix de res. Pots llançar. No he hagut sort amb el 6, noi. Però vaja, 50 euros en una hora. Està malament, no? Conec un paio que ens podria guardar la barqueta. Saps què farem? Quan la Filo surti, agafarem un avió i la portarem a veure el Pacífic. T'agraden les ostres, oi?
una escala. El Sergi em va prometre que ho faria ell, però sempre passa el mateix. Em pots fer un favor? Són els 3.000 de l'administrador. Se li han de portar avui i jo no puc. Creus que el Sergi es quedarà amb nosaltres? Si continua sent tan desendreçat, no. Es veu que tanquen el canòdrom. Ha sortit una llei que prohibeix les curses de gossos. Us haurem d'anar fora. De pinya, sospia. De pinya? Quan val? Un euro. Me cago en la puta paloma. Hòsties, que mierda, tio. Que m'invite la casa. Venga, que m'hi pot llar. Venga, que m'invite. Joder. Has perdut a les curses? Sí. Sí, ja se sap. Bueno. Mai es guanya. Es lo que hay. Senyores i senyors, els posseïdors de les butlletes poden passar per les taquilles per recuperar el... La relació és 147 euros per euro. La propera també és una tripleta. Val la pena. Què vols prendre? Una canyeta. I unes patates. Aquella és d'allà.
Es prega l'encarregat del tractor que es presenti a pista. A 2 euros. 3, 2, 1. 2, el 3, 4, 2. 1 euro, 2, 3, 6. 1 euro, 1, 2, 3. 6, 4, 1, 4, 1, 6. 6, 1, 4, 4, 6, 1. 1 euro cada una. Molt bé. 6, 1, 4, 6, 4, 1, 4, 6, 1, 4, 1, 6. A 5 euros cada una. 20 euros. Manté la seva aposta. Manté la seva aposta. S'ha tancat la aposta. S'ha acabat. Tancat. ¡Pilo!
Arnau? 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 Arnau! Què has fotut amb els diners? Sergi. Sergi. No et preocupis. Ahir vaig tenir un problema amb els diners.
O sigui que t'has decidit. Au, va, que et convido.